aquí. ¿Alguna norma que... Sí, perquè no per veure també. Hi ha una norma que s'ha de veure també. No la posa aquí. Només que tinguis una mica de cap. Jo ho faria. Vamos, hombre. Atenció, dreta, ara! Aiguamúrcia, municipi de 800 habitants a l'Alt Camp, té el seu origen en els castells del segle X de l'Albà i de Selma, on l'any 1160 s'establí la comunitat monàstica cistercenca de Santes Creus. Així doncs, enguany, celebrem els 850 anys de la fundació del monestir. El senyor Ramon Benach i Gallard, il·lustríssim alcalde d'Aiguamúrcia, oferirà la bandera que presidirà aquest acte el president del Parlament de Catalunya, que al seu torn la farà a mans del president de la Generalitat. Molt honorable president de la Generalitat, molt honorable president del Parlament, tinc el plaer de lliurar-vos la senyera provinent del municipi d'Aiguamúrcia perquè presideixi aquest acte de la Diada, aquest acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya 2010. Gràcies. El molt honorable president de la Generalitat farà entrega a l'inspector del cos de Mossos d'Esquadra, senyor Josep Guillot, de la nostra bandera. Senyors presidents, la formació d'honor del cos de Mossos d'Esquadra a les seves ordres. Moltes gràcies, senyors presidents. A continuació, presentarem a la hissada de la bandera els acords del cant de la Senyera, una composició del mestre Lluís Millet i Pagès sobre un poema de Joan Maragall. L'interpreta el cor líder càmera, dirigit per Xavier Pastrana. Desfer
Hem citat Joan Maragall, de qui enguany